Tu vai, Jordi. Com no? Escolta, tio, para de fer top ja abans de sortir. Hòstia. A veure... Epic, epic. Passa. Comença. Llarga amunt. Quina trampa, tio. Ahí va. Thank you.
Passa davant, va, que gravo. Oh! Hem vingut aquí només per la baixada, no veig? Per què, doncs? Tu, Grillat, no vagis tan calent que no surts. Merci. Boig, boig, boig. Espera, boig, eh? Això era un espai patrocinat pel mecànic d'Arbúcies, eh? Cap a baix, no? Uah! Vinga, corriol, cuidado, corriol, deixa de la Gràcies. Sí, per mi, no? Sí, va. Tot és passat molt bé. Vale, que ja heu tirat Fairy per aquí, que rellisca tant o no? No, no, no. Vinga, va.
No jodas, tío. On board, va. Buah, estic fora jo. Sóc l'amo, dir-ho i... Dios! Amo, aquell de l'avituallament. Et dic, Guillaume, si tu et dius Jaume, eh? Yeah! És una llebre això, o què, aquest tio? Quina puta llebre que ets, eh? Bona capa, bona traçada, tio. Ei. Jodes, tio. Va. Que mala pas, tio. Podem passar? No. Sí que avorrent, tio. Va. Arribat ja dient el tio. Arribat dient, tu jo plego. Jo pensava així, ja em diràs el com plegues ara. A veure, Jordi, un segon. Que ara ja està molt dur això. Thank you.
Hòstia, perdre desnivell per pista m'emprenya a mi, tio. Amb el que costa... Amb el que costa guanyar-lo? Sí, tio. Sí, sí. Ja, d'acord. Esquerra, ojo, ¿vale? ¡Piñons! Junts. Què es fes, què es fes? No em dóna, el vici no em dóna. Jo retallo, tio, a prendre'm el cul. Teu. I si vols allò, tindria. No, millor que no. Merci, tens més olives? És que hem arribat ara i ja no quedava res. S'ha acabat fa 5 minuts. Roscadetes, no? Fa que és un pinyo de grillacs. T'has trobat un tigre a dalt? Tu també te l'has trobat, el tigre a dalt? Sí, era. Filla puta, quines dents que tenia, eh? Estàs bé o no? Ara fora broma, estàs bé? Sí, bastant bé, bastant bé. Res, saps la baixa d'aquesta... La primera? A 12, no? Ah, sí. Sí, sí, sí. Bueno, ei. És una loteria, allò. Arrels, pedres, fairi... Bueno, no sigui res, tio. Bueno.